EMTRE, Entitat Metropolitana per al Tractament de Residus. Reduir, reutilitzar, reciclar. La nostra proposta són les 3 R's. Reduïm, reutilitzem i reciclem. Consumim menys i estalviem recursos reciclant tot allò que ja no podem fer servir. Per a coordinar els nostres esforços, existeix l'Entitat Metropolitana per al Tractament de Residus, l'EMTRE. Tot comença quan tires la teua bossa al contenidor gris o al marró. A l'EMTRE treballem per a classificar els residus, recuperar materials i evitar abocaments incontrolats, per reciclar, fer compostatge. El resultat global. Amb el teu compromís i l'ajuda de l'EMTRE, fem que actuant localment, actuem globalment. Junts, fem un món millor. EMTRE, Entitat Metropolitana per al Tractament de Residus.